Primer tot, bona tarda a tothom, especialment a la primera fila i a la segona fila i tercera fila. Diguem que trenca totes les expectatives de, diguem, de les xerrades que he pogut anar fent aquests últims mesos. Això no havia vist mai, no? Aquesta mitjana d'edat per mi és nova. I no paren de forrar-se mentre la gent que potser no arriba prou a poder pagar ha de parar la calefacció a l'hivern, ha d'intentar escalfar els seus pisos amb altres, diguem, amb altres mitjans que no són els més segurs, precisament, i això acaba provocant drames com el d'aquí Reus. Volem, i de fet ja tenim a les nostres mans, una nova democràcia, una nova república, que això no ho permeti directament. Al Parlament de Catalunya, ara mateix, hi ha una majoria que ja ha legislat a favor d'això. Per això hi ha una cosa que es diu Regne d'Espanya, hi ha una cosa que es diu Tribunal Constitucional, hi ha una cosa que es diu Congreso de los Diputados, que evidentment ho va impedir, ho va escapçar, ho va tallar i ho va enviar a la paperera de la història. Catalunya pot aspirar perfectament a equiparar-se al salari mínim interprofessional dels països com Holanda de 1.508 euros, o Bèlgica 1.502 o Irlanda 1.462. A Catalunya tenim un 65% d'unitats familiars que ingressen menys de 2.000 euros al mes. Unitats familiars, no persones, unitats familiars. Això, amb els nivells actuals de, diguem, del que serien els subministraments de l'electricitat, d'aigua, de gas, les hipoteques, els lloguers, la compra del menjar, etc, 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 més les càrregues familiars respectives, tant per dalt com per baix, tant com per pares com per fills, això genera una situació de profund desemparament d'amplis sectors d'aquesta societat. Ens estem empobrint a marxes forçades. I, com deia la companya, aquí s'està empobrint una majoria i una minoria s'està enriquint. Nosaltres volem una república que eviti precisament això. A la Unió Europea, països comparables a Catalunya i que han de ser el nostre model de referència, actualment ja tenen una tassa d'atur tècnica equivalent a la plena ocupació. Però una república que obri la possibilitat de poder elaborar, de poder redactar un nou estatut de treballadors per als treballadors i treballadores d'aquest país. L'actual estatut de treballadors, com ja s'ha dit, ha patit infinitat de retallades, infinitat d'allò que se'n diu eufemísticament reformes, que no vol dir res més que anar retallant. Una reforma podria ser també per construir més, però normalment, i de fet des de l'any 78, les reformes laborals han sigut per anar endarrere, no per anar endavant. És ben palès que en una societat que no pot garantir un lloc de treball pels seus ciutadans és una societat inepta i injusta i que cal canviar des de baix, des dels fonaments. Per això ara és el moment que la gent treballadora ens hi posem, fer el canvi que correspon al nostre temps. Ara tenim l'oportunitat de construir un país. Perquè un país nou, una república nova, tenim l'avantatge que comencem de zero. Podrem copiar dels que ho han fet més bé i no repetir dels errors dels que ho han fet malament.